vam fer una mica un pas al buit, no sabíem ben bé cap on acabaria d'anar o ningú tenia l'experiència, d'acord? I aquí a Tarragona, d'un moment per l'altre, hi va haver una onada de gent jove que va començar a preguntar-se un munt de coses, es va organitzar, es va coordinar, i per mi aquella època va ser una època molt maca, jo recordo molta il·lusió. Jo penso que en aquest sentit el casal va ser un aglutinador de persones i un rellançament dels moviments socials aquí a la ciutat. Junteu-vos, traieu-li l'embaràs que li opremeix les mans, junteu-vos. Aquesta combinació doncs va fer que comencessin les friccions, no? I es van anar com contraposant dos models que cada cop eren més diferents, que era o assemblea de representants o assemblea oberta a tothom, a persones individuals, on els col·lectius no tenen cap representació. I tenen el seu lloc de, doncs, el seu lloc per reunir-se, el seu lloc per tenir material, per muntar-hi les diferents activitats, però ho veig més aviat, sí que està obert al públic, és el que deia abans, no? Però bé, que s'ha quedat una miqueta com únicament hi ha la gent dels col·lectius. Perquè faci camí, perquè faci camí, perquè faci camí, junteu-vos, junteu-vos, perquè faci camí, perquè faci camí, perquè faci camí, junteu-vos, junteu-vos, junteu-vos. Després de 5 o 6 anys que portem treballant aquí, doncs fet de dir, doncs ara hem d'entrar en una nova etapa, doncs és interessant i per mi constata que s'han assolit tota una sèrie d'objectius. I a part també a nivell personal, fa l'efecte que també hi ha hagut canvis molt positius, perquè potser al principi era un ambient molt més endogàmic, que costava que la gent quan entrava ja fos a títol individual o com a col·lectiu, doncs potser se sentís acollida. A mi per començar m'agradaria que hi hagués algun casal als barris, i no vull dir el mateix casal, però penso que això també n'hauríem d'anar parlant, saps? O sigui, que el casal sempre ha sigut una cosa molt del centre, no? Sempre ha sigut una cosa de Tarragona centre, de Tarragona ciutat, i potser això ens dificulta, si no ho sabem reenfocar, ens dificulta poder arribar a l'altra meitat de la població que viu a Tarragona.